Guten Morgen, Herr Gustavo. Toni. Com estan? Toni, que no me'l veiem. Què tal? Això m'agrada. Fem feina ja. Però vostè fem feina, això ho sé. Sí. A partir de les 8, 8 menys quart ja començo. Ja estàs actiu? 5 o 6 hores, sí, fins a l'hora del dinar. Jo a vegades ni dint. Som en Gustavo Peñalver i som pintor. El plat que més m'agrada menjar és frit mallorquí, si està ben fet. I el que més m'agrada cuinar és una paella de verdures. M'agraden les verdures, jo, què vol que te digui? Quand j'aurai tout compris, tout vécu d'ici bas. Quand je serai aussi vieille que je ne voudrais plus de moi. Identificar la pintura d'en Gustavo és relativament fàcil perquè té una presència molt definida, però com definiries? És atractiva, però el color és atractiva. Però com definiries? Els darrers anys, però jo crec que és una pintura que se pot fer amb una frase. Personatges grotescs en situacions absurdes. Ja està. I aquest, què hi poden trobar dins aquest quadre, per exemple? Doncs aquest és simple, és un lama, que si dà un lama li faré el negre, el vermell i el groc, que és la bandera alemana, i això és un personatge que fa saltimbanquis, que fa bots i tal per damunt d'aquest lama, que aquest representa Alemanya, el sol negre, vermell i groc. La teva pintura Alemanya seria més o manco com aquests murals en el moll, o sigui, un bloc de ciment gris i a damunt aquesta alegria de la teva pintura. Sí, suposo que sí. Podria ser això. Mira, jo no vaig pintar. En 20 anys que vaig viure a Berlín i m'ho van demanar un parell de pizza, has de pintar alguna cosa en el mur de Berlín i tal. No vaig fer mai, perquè no tenia una sensació. No me tocava d'això. Era una cosa freda, desagradable, molt desagradable. No sé, no em va preocupar mai aquest mural, aquest mur, això. Però en canvi també fas coses com, per exemple, el mural del moll allà a l'Arjada, que és tota una explosió de color i una explosió d'alegria. Orquestra de músics donant-se benvinguda en el vaixell de l'alegria. Això és una explosió de color, aquell mural és fascinant. Ai, per exemple, prepares un altre. Exacte. El te puc mostrar. Ah, ja tens definit com... Boceto està donat ja a Campos, a Can Benito està donat ja els pescolors i... Mostra-m'ho, serà una primícia. A veure, aquí és el mural. Un altre... Això aniria a l'esquerra de l'altre. En el moll de vora Sigea. Un altre, deixam 16 metres de distància i després... Això és més estètic, per el pantalà aquest. Mateixes mides? Sí, mateixes mides. 4 metres d'altura per 16. Això són 1.700 rajoles de 20 per 20. O sigui, aquest tindrà més color que l'altre. L'altre era un poc el camp, el verd, la terra i tal. I l'altre, la mà. El meu personatge és aquí, tu veus aquest cargol que camina, aquest peix amb una rodeta, el lobo de mar típic, aquest submarinista... Són símbols de la mà. Em veig que t'inspires per treure aquests personatges grotescos, amb aquestes situacions absurdes. Exacte. Darrerament m'inspiro molt, per exemple, hi ha hagut persones com en Jacques Brel, que m'ha inspirat molt, mirar llibres que tenen cantits, blanc i negre, les fotos, i mirar, per exemple, les arrues de la jiqueta, o els espais lliures entre dues persones, això són figures, o les arrues de la cara també, quan més major són la gent i més arruada està, més inspiració per jo. I en quina traça hem d'anar si anem a Berlín per veure l'edifici Gustavo? Això està a Lichtenberg, la barriada, i està sabuda bastant enfora, ja quan vens amb un taxi o l'autobús o veus des de fora, i està a 3 quilòmetres d'Alexanderplatz. Un edifici petitet? Sí, 21 pis. 21 pis? Sí, tot una mansana, està fet amb peces... I tota la façana és un quadre teu? Sí, tot, és un bloc, de tot amb peces d'alumini, figures enormes, sí. Gustavo, moltes gràcies, te deixem que continuïs. No, però la Regina, la meva dona, ha preparat un gató que ho fa, aquesta gent, les dones de per aquí li demanen la recepta. Del gató? Sí. Però la teva dona no és d'Alemanya. És berlinesa, però ho ha après de la gent de per aquí fa 20 o 25 anys i ara ho fa fantàstic, amb un pot de fantasia berlinesa, supos, però no, queden tots encantats. Han d'anar a la terrassa a seure un momentet. No vull per això un gorrero, però aquest gató... Promet. En tot cas, no gorrero, sinó capellero. Bueno. Aquest és el famós gató de la teva senyora Alemanya. Exacte. No, ho ha après aquí. Fa 20 o 25 anys li van donar receptes per aquí, però ara ja ha superat. Ara les madones de per aquí li demanen la recepta a ella. Ja en sap més ella. Sí. Quin és el teu? Jo no tinc. Vull dir que me'n menjaré aquest, que no tenc, dic que no tenc, ara ho veus de vora, Toni, posa Toni. Posa Toni, jo per mi hi ha més bocins si posen Toni, però vaja, aquesta gent també ho diu, ben atapit i fa bona. És fantàstic. La meva padrina se posa gelosa.
I? Que juguis escacs, si està bo. No és meu. Si juc, juc, però no, no és meu. Les meves fitxes són altres. Què vol dir? Estava aquí, dins el cotxe? Ni m'havia fitxat. La marrellada de trobar com a curiosa. Sí, no, això te pertany a tu. L'has trobada tu. És per tu. La trobada però era dins teva, dins teva. Ah, no, això no... Se deu haver despistat? Sí. Tot ho tens preciós, aquí. Moltes gràcies. Molt amable. Gràcies a tu per l'hospitalitat i per la cotxe.